Hola, seguirem parlant d'escales. Avui vull parlar d'un projecte d'un senyor que es diu Víctor Pulido i va posar una campanya de crowdfunding. Crowdfunding és un tipus és una plataforma d'internet que permet aconseguir finançament, diners, pasta, ¿vale? Aquestes plataformes com Indiegogo o Kickstarter funcionen de la següent manera. Tu poses un projecte allà, el descrius i tu no tens els diners per fer aquest projecte i demanes col·laboració a la gent. La gent col·labora de manera més o menys desinteressada. Depèn de la quantitat de diners que tu fas, que tu donis, que tu fas aquesta donació, depèn d'aquesta quantitat de diners, tu pots, com a subscriptor o com a donador d'aquesta quantitat de diners, rebre una compensació. No? La compensació pot ser de diferents tipus i en aquest cas, no sé. Aquest senyor, Víctor Pulido, és de la Universitat de Huelva i va decidir fer el que s'anomena el projecte Imago. El projecte Imago consisteix en agafar una libèl·lula i fer-la a escala 101. A escala 101. Val? Una libèl·lula. Libèl·lula a escala 101. Claro, anem a veure. Clar, una libèl·lula és molt petita, no? I què passa? Que en aquest cas la representació que volem fer de la libèl·lula, que una libèl·lula té 7 centímetres per 9, més o menys. Una libèl·lula adulta té de 5 a 7 centímetres per 9. En aquest cas, el tamany d'una libèl·lula, el tamany real, seria aquest, més o menys, quan ja és adulta. Seria 7 centímetres i 5 centímetres. Les ales són més llargues que el cos. Això seria la dimensió d'una libèl·lula. Aquí hi haurien les ales, hi hauria el cap i el cos de la libèl·lula. Això mediria a l'escala, o sigui, a la realitat, 5 centímetres des de llargada del cos i 7 centímetres des d'aquí fins aquí, 7 centímetres de el que seria l'amplada d'una punta d'ala a una altra. Clar, fer aquesta escultura, el Víctor Pulido que vol fer una escultura que es vegi una libèl·lula grossa, no? Que va decidir que fer-la més grossa del tamany real. Quantes vegades més grossa? Doncs 100 vegades. Anem a veure quines dimensions té aquesta libèl·lula, o sigui, l'escultura d'aquesta libèl·lula. Anem a veure, si el dibuix són 100 vegades més grossa que la realitat, i la realitat són la libèl·lula medeix 5 centímetres per 7 centímetres. Això és les dimensions mitjanes d'una libèl·lula. El dibuix o l'escultura, la maqueta, si voleu, o el dibuix, l'escultura, en aquest cas és una escultura, que ha de ser 100 vegades més grossa. Fixeu-vos, us en recordeu d'això? Això és dibuix. El primer número sempre és dibuix i el segon sempre és la realitat. Què vol dir? Que el dibuix, o l'escultura en aquest cas, ha de ser 100 vegades més grossa. Què vol dir això? Que hem de multiplicar, per saber quines dimensions ha de tenir l'escultura, hem de multiplicar totes les mesures o totes les mides de la realitat per 100, no? O sigui, seran 5 multiplicat
això serien centímetres de llargada de la libèl·lula, i aquests 7 centímetres els hem de multiplicar per 100 també, perquè han de ser, l'escultura ha de ser 100 vegades més grossa. Val? Això són també centímetres. Què vol dir això? Que l'escultura o el dibuix seran de 500 centímetres per 700 centímetres. Això vol dir que l'escultura real té 5 metres multiplicat per 7 metres. Això és el tamany que tindrà l'escultura de la libèl·lula a escala 100:1. Aquestes escales se diuen escales d'ampliació, ja ho vam veure al primer vídeo, són escales per reproduir d'una forma més entenedora, més visible per l'ull humà, coses que són petites naturalment i les volem ampliar, les volem veure més grosses del que són en la realitat. Per això se diu una escala d'ampliació. El número que hi ha, el primer número després de la n, sempre és un número més gros que la unitat, que és, en comparació a la realitat, en aquest cas, el dibuix o l'escultura, en aquest cas, són 100 vegades més grossa que la realitat. El dibuix són 100 vegades més gros que la realitat. Això és el projecte Imago. Construir una libèl·lula de 5 metres per 100 metres. L'escultura d'una libèl·lula de 5 metres per 100 metres. Això s'ha posat a la Universitat de Huelva per representar una miqueta com funciona una metàfora de la vida. Bé, això és tot de moment.